Benvinguts al Tot o Res, soc l'Ares Teixidó i posarem a prova a tres concursants jugant contra un mestre. Avui els tres agosarats són la Gemma, l'Oriol i l'Anna. Què tal? Com esteu? Molt bé. Preparats? Sí. Si teniu pressa per començar a jugar, només ens falta una peça bàsica en aquest joc, que és el mestre. Us el presento, tercer programa amb nosaltres, 29 anys. És músic i té un grau superior en música i un cop va anar a Andorra i va perdre les claus del cotxe. Ell és el Conrad Dalmau. Conrad, què tal? Com estàs? Molt bé. Què vas haver de fer aquell dia? Bé, de fet, no vaig ser jo, va ser un amic, però l'anècdota va ser divertida. I què vau fer? Comprar un cotxe nou? No, però bueno, va ser... Sí, que ens vam quedar a dormir i l'endemà vam poder arreglar, però... Esperem que avui sigui un dia molt més fàcil per tu. Espero no perdre res avui. Exacte, no perdre res. Ja saps que és el moment que et presenti als aspirants que tenim avui. Molta, molta atenció, perquè el que diré et serà informació molt útil per defensar el teu lloc. Comencem. La primera concursant és la Gemma Pagès. Ella té 33 anys, és llicenciada en biotecnologia i doctora en bioquímica, biologia molecular i biomedicina. Havia practicat el salt amb perxa. Cada dia abans d'anar a dormir escriu un petit resum de com li ha anat el dia. I un cop es va quedar tancada en un ascensor 3/4 d'hora amb un desconegut. Hola, Gemma, què tal? Hola, bé, molt bé. Quedar-se tancada en un ascensor 3/4 d'hora amb un desconegut? Sí, sí, sí. A més, era molt tard a la matinada, no va ser la millor experiència de la meva vida. No. Mare de Déu, només de pensar-ho ja ho passo malament. Jo per això pujo sempre caminant, per les escales, sempre. Així no hi ha problema. Benvinguda i molta sort. Gràcies. En segon lloc, vull presentar-vos l'Oriol Martínez. Té 38 anys, és actor, però també empresari del sector de l'hostaleria. Té una pizzeria per fires, tot i que li agraden els llibres de la Lucía Echevarría. Últimament, només llegeix teatre i temes relacionats amb la interpretació. No pararia mai de menjar patates fregides i va participar en la inauguració dels Jocs Olímpics de Barcelona 92. Oriol, benvingut. Gràcies. Jo vull saber què et va tocar fer als Jocs Olímpics. De Covid? Sí, però per fil, aquest d'aquí. No, vaig sortir a fer les anelles olímpiques, que ballàvem sardanes. Hi havia un moment en què es feien les anelles olímpiques i jo ballava sardanes i vaig estar allà, a l'herba. Quina experiència. Sí, molt xula. Esperem que la d'avui també sigui tan gratificant. Creuem els dits. Esperem. Benvingut i molta sort. Merci. Per últim, vull presentar-vos a l'Anna Pena. Té 42 anys, és llicenciada en traducció i interpretació i té un màster en filologia anglesa. No suporta les faltes d'ortografia i les va corregint a tot arreu. Col·lecciona punts de llibre, no li agraden les olives i voldria anar a París amb el seu marit i a Euro Disney amb el seu fill. Bona tarda, Anna. Hola, bona tarda. Si vols fer aquestes coses, hauries de guanyar el pot del programa. Sí, sí, sí. Ets conscient? I tant, i tant. Doncs molta sort. Benvinguda. Mestre, com veus els teus adversaris? Bé, per fi és molt diferents, però tots molt competents, serà dur. Ja saps que et toca organitzar el joc de tal manera que puguis continuar la teva part del plató, que és aquesta, la que separa aquesta línia divisòria. Us faig saber que el pot inicial d'avui, provinent del programa anterior, és de 1.900 euros. A veure si el fem pujar més per intentar guanyar-lo a la fase final. Els temes d'avui són... Adolescència, capitals europees, Shakespeare, tennis, cinema català. Mestre, com ho veus? Per començar, m'has de dir tres temes. Sí, escolliré tennis, capitals europees i adolescència. No ens queda molt lluny l'adolescència cap de nosaltres, eh? Comencem a adjudicar-los? Sí. Per començar, la Gemma... Tennis. Tennis per la Gemma. Ho tens molt clar. Per què? No ho sé, com que havia practicat esports però havia fet atletisme, a veure com li va el tennis. Provarem amb la raqueta. Provarem. Oriol? Adolescència. Adolescència a l'Oriol? Per què? Bueno, així... Sembla així, sóc arrori, graciós, i sembla que encara portis un adolescent a sobre. Per tant, a veure com... Tan sol un gra, tant. I per últim, a l'Anna, li deixem... Capitals europees. Les capitals europees, per descart. Sí, de moment sí. Te va bé? Sí, sí, crec que sí. Si no et va bé, el dia és igual al nostre mestre. Per tant, m'haurà conformat. Molt bé, doncs anem a veure, ja ho tenim tot a punt, que comenci l'eliminatòria. Gemma, primera pregunta. Quin d'aquests tenistes ha guanyat un cop la Copa Masters individual? Àlex Corretja, Emilio Sánchez Vicario, Rafael Nadal, David Ferrer. Àlex Corretja. Marquem-ho? Sí. La resposta és correcta. Bé. Comencem bé.
Quan aplaudiu, aplaudiu fort. Sempre. Aplaudiment. Ara sí. Gràcies. Ara sí. Següent pregunta. Quin d'aquests resultats de 7 correspon a un tie break? 15-13, 6-0, 7-6, 4-6. 15-13. Marquem-ho? Sí. La resposta és... Oh. Incorrecta. Mestre, rebot. 7-6. Marquem-ho? La resposta és... Correcta, 7-6. Per últim, Gemma, quin és el torneig de tennis més antic dels que juguen actualment? Estoril, Portugal, Monte Carlo, Mònaco, Wimbledon, Anglaterra, Indian Wells, Estats Units. Crec que diré Wimbledon, Anglaterra, perquè els anglesos sempre són com molt clàssics i molt... Molt així, Wimbledon, Anglaterra. Sí. Marquem-ho, doncs. La resposta és... Correcte. Bé. Bé, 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 Gemma. No ens ha anat pas malament, el tennis. Veurem a l'Oriol com li va l'adolescència. Primera pregunta. A quina edat el 70% dels adolescents ja tenen el seu primer mòbil? Als 10 anys, als 12, als 14 anys o als 16? 70% dels adolescents. 14. Marquem-ho. La resposta és... Incorrecta. Conrad, rebot. Dubto. Diré 12 anys. Marquem-ho. La resposta és... Correcta, 12 anys. El públic s'escandalitza. Oh, diu. Continuem. Quin d'aquests programes de televisió de Catalunya tenia els adolescents com a protagonistes? Qui els va parir? Silenci? No em ratllis. Tax. Jo no ho vaig veure, això, o què? No em sona... Em sona No em ratllis. Marquem-ho? Sí. La resposta és... Incorrecte, Oriol. Mestre, rebot. Jo hauria dit el mateix, però diré Tax. Marquem-ho. La resposta és... Correcte, Tax. El No em ratllis, els protagonistes eren nens, Oriol. Existia, oi, per això? Existia, existia, però per no per adolescents. Per últim, en quina de les pel·lícules següents Natalie Portman era adolescent? Closer, Beautiful Girls, B de Vendetta, Cigne Negre. Era adolescent. Jugueta l'home, va. Ja, sí, bueno, és que clar, jo la veig com una nina a tot arreu, no? I és... Com una nina. Beautiful Girls. Marquem-ho. La resposta és... Correcte. La nina. Molt bé, Oriol. Seguim capitals europees. Primera pregunta. Quants turons formen el cor de Roma? 7, 6, 3, cap. Roma és plana. No hi he estat mai, però juraria que són 7. Marquem-ho. La resposta és... Correcte. Següent pregunta. Quin dels menjars següents és un dolç típic de Lisboa? Faves a portuguesa, pastissos de Belém, galetes de mantega, pastís sàfer. No ho sé gaire, però direm pastissos de Belém. Marquem-ho. La resposta és... Correcte, pastissos de Belém. I per últim, quina ciutat europea té un nom format pels noms de dues ciutats? Madrid, Amsterdam, Budapest, Bratislava. Doncs diré, dubto entre dues, diré Budapest. Marquem-ho. La resposta és... Correcte. És la combinació del nom de dues ciutats, Buda i Pest. I un cop acabada la primera ronda de preguntes, veiem els marcadors. Gemma, 200 euros, Oriol, 100 euros, Anna, 300 euros i el mestre n'ha guanyat 300, que ja són segurs que aniran a parar al pot del programa. Mestre, vull una valoració ferma.
Bé, són bons. Com els has vist? Molt bé. Molt bé? Sí. Això vol dir que hi ha canvi d'estratègia, canvi de temes? Sí. Sí? Algun canvi farem. Doncs et recordo els temes d'avui. Adolescència, capitals europees, Shakespeare, tennis, cinema català. Mantindré tennis perquè m'agrada i capitals europees per poder sumar i agafarem Shakespeare. Molt bé. Ara els hem d'adjudicar. Comencem per la Gemma. Capitals europees. Capitals europees. Per la Gemma fa un sí, com si dient. Doncs pues ja em va bé. Em sembla perfecte. A l'Oriol? El farem feliç, li donarem Shakespeare. Fiques amb un compromís, eh? Ai, Oriol. Ai, Oriol. I per últim, l'Anna? El tennis. El tennis. Anna, tennis? No seria el meu fort, però bueno. Ja ho veurem, ho comprovem de seguida, perquè ara comença la segona ronda de la fase eliminatòria. Gemma, primera pregunta. Per quina d'aquestes ciutats no passa el riu Danubi? Viena, Bratislava, Belgrat, Praga. Això és allò que hauria de saber, que deu saber tothom menys jo. Viena, Bratislava, Belgrat, Praga, Belgrat, Danubi, Bratislava, Praga, Viena, Belgrat... Bratislava. Marquem-ho? Sí. La resposta és... incorrecta. Mestre, rebot. Jo també dubto. Diré Belgrat. Marquem-ho. La resposta és... incorrecta també. La resposta correcta és Praga. Continuem, Gemma? Sí. Segons el llibre Guinness dels Rècords, a quina ciutat es troba el restaurant més antic del món? Roma, Atenes, Madrid, Lisboa. Realment no en tinc ni idea, però Atenes és una ciutat molt antiga, per tant direm que el restaurant més antic també és Atenes. Marquem-ho? Ja sí. La resposta és... incorrecta. Mestre, rebot. Roma. Marquem-ho? La resposta és... incorrecta també. La resposta correcta és Madrid. I el restaurant es diu Casa Botín. Fundat amb el nom Casa Botín l'any 1725 i ara Restaurante Botín. Continuem. Quina de les accions següents sí que està permesa a Moscou? Pagar amb euros, fotografiar un aeroport, participar en una manifestació gai, circular 100 km per hora. Complicat. Fotografiar un aeroport no crec. No són molt russos, aquesta gent. Pagar amb euros, tampoc. Per Moscou, a 100 km per hora dins la ciutat. Va, posem-hi aquesta. Circular 100 km per hora. Marquem-ho? Sí, no tenim gaire res a perdre. La resposta és... correcta. Bé! Bé, Gemma. Continuem amb l'Oriol. Som-hi. Shakespeare? Primera pregunta. Quina companyia de teatre ha inspirat Shakespeare? Sphinx Theatre Company, Royal Shakespeare Company, Joinstock Theatre Company, London Babel Theatre Company. Quina companyia de teatre ha inspirat Shakespeare? La Royal Shakespeare Company. M'ho preguntes? O marquem? Marquem. Marquem-ho. La resposta és... correcta. Una altra vegada, demana'ls-hi tu. El públic d'avui és molt prudent i de sobte li dona per arrencar-se a aplaudir i ho fa fluixet. Llavors l'Oriol, pues com jo, ha demanat que ho facin fort. Següent pregunta, Oriol. Quina relació té Anne Hathaway amb Shakespeare? Va actuar amb ell a Hamlet? S'hi va casar? En va adaptar La Tempesta? El va recitar a l'enterrament de Robin Williams? Val. Actuar amb ell no crec que hagin coincidit en el temps. Per tant, casar-s'hi tampoc. La Tempesta, no en tinc ni idea. I no sé si eren amics amb el Robin Williams o no. Es porten anys, però... l'enterrament és cert, que està mort, el Robin Williams, així que diré que aquesta, la quarta. Marquem-ho. La resposta és... incorrecta. Adéu. Mestre, rebot. Doncs en diré l'altre que dubtava ell, que en va adaptar La Tempesta. Marquem-ho. La resposta és...
Incorrecta també. La resposta correcta és si va a casar. Jo pregunto, no ho estareu confonent amb l'actriu americana? Sí. No és ella. Es deia igual que l'actriu americana actual, es va casar el 27 de novembre del 1582. Oh! Aplaudiment per l'Oriol! Oriol... On està el guionista? Última pregunta. El 1964, la cara de Shakespeare va ser la segona a aparèixer en un lloc determinat. Ah, sí? On? A la portada de The Times, en un segell, en un anunci en premsa de Coca-Cola, en tasses per turistes del Regne Unit. Apareixer impresa en un lloc determinat. Quin any, perdó? 1964. 1964. Va ser la segona en aparèixer impresa en un lloc determinat. La cara de Shakespeare. En un anunci de premsa de Coca-Cola. Marquem-ho? La resposta és... No sé per què. Incorrecta. Conrad, rebot. Seguiré per la premsa i escolliré a la portada de The Times. Marquem-ho? La resposta és... incorrecta. La resposta correcta és en un segell. Les primeres cares van ser les de la reialesa anglesa. Fins aquí, Oriol. Continuem. Tenis. Tenis. Primera pregunta. Contra quina jugadora va guanyar Garbiñe Muguruza la final de Roland Garros el del 2016? Angelique Kerber, Maria Sharapova, Serena Williams, Madison Keys. Uf, d'aquestes només en conec dues. I diré... Serena Williams. Marquem-ho. La resposta és... correcta. Següent pregunta. Com se'n diu del servei guanyador que el rival no pot restar? Ace, Drive, Deus, Set. A veure, que entengui la pregunta, primer. Com se'n diu del servei guanyador que el rival no pot restar? Ace. Marquem-ho. La resposta és... correcta. I, per últim, quan va durar el partit més llarg de la història del tennis professional? 5 hores 57 minuts, 7 hores 45 minuts, 9 hores 13 minuts, 11 hores 5 minuts. Ara totes em semblen una bestiesa, però 11 hores ja em sembla excessiu. Diré 9 amb 13 minuts. Marquem-ho. La resposta és... incorrecta, Anna. Mestre, rebot. Jo estic cansat només de pensar-hi, però crec que eren 11 hores i 5 minuts. Marquem-ho. La resposta és... correcte, 11 hores i 5 minuts. Repassem de nou marcadors per saber qui s'enfrontarà al mestre en el duel. Gemma, 300 euros, Oriol, 200 euros, Anna, 500 euros. Això vol dir que és una llàstima, però hem d'acomiadar la Gemma i a l'Oriol. Em sap greu, nois. Gemma, la part bona és que no t'has quedat tancada per molta estona en aquest plató. No, no, està bé, està bé. I t'hem tractat bé, t'ho has passat bé. Oriol, Kobe. Què tal? Gràcies, de veritat, ha estat un plaer. Moltes gràcies. Nosaltres ens quedem amb l'Anna, que ha guanyat 500 euros, i el mestre, que n'ha guanyat 400. Continuem jugant, que comença el duel. Ja estem al duel, hem sumat els guanys del mestre i de l'Anna al nostre pot, i aquesta és la quantitat final que un dels dos podrà guanyar avui, 2.800 euros. Abans, però, un quedarà eliminat i l'altre quedarà com a mestre. Ja sabeu com funciona el duel. Guanyarà el millor de 5 rondes i cada ronda el millor de 10 preguntes. Al final del joc, si hi ha hagut un empat, guanyarà sempre el mestre. Repassem els 5 temes d'avui. Adolescència, capitals europees, Shakespeare, tennis, cinema català. Conrad, ja saps que com a mestre tu tries l'ordre dels temes amb els que juguem el duel.
Començarem pel que encara n'hem tocat, per cinema català. Cinema català, i m'has de dir qui dels dos comença a respondre. Ella. Ella? Sí. Cinema català, m'heu de dir quines d'aquestes pel·lícules pertanyen al gènere documental. Bicicleta, cullera, poma. Sí. Correcte, de Carles Bosch. Petit indi. Sí. No, de Marc Retxa. La plaça del diamant. No. Correcte, de Francesc Betriu. De Màscares. No. Sí, d'Esteve Riambau i Elisabet Cabeza. Els mars del sud. Sí. No, de Manel Esteban. Garbo, l'home que va salvar el món. Sí. Correcte, d'Edmond Roc. Elena Diaconova, Gala. Sí. Correcte, de Sílvia Munt. Inconscients. Sí. No, de Joaquim Oristrell. Punt per l'aspirant, punt per l'Anna. Primer tema. Anem a pel segon? Anem a pel segon. Tu diràs. Capitals europees. Capitals europees, sí. I tu tries, tu decideixes qui dels dos comença a respondre. Aquesta vegada començaré jo. Comences tu? Sí. Quines de les següents afirmacions són veritat? A Londres es paga amb lliures esterlines. Sí. Correcte. Vaduz és una capital europea. No. Sí, sí ho és, de Liechtenstein. Luxemburg és més petita que Barcelona. Sí. Correcte, Barcelona té el triple d'habitants que Luxemburg. El riu Po passa per Roma. Sí. No hi passa. A Estocolm hi ha 14 illes. Sí. Correcte. El Manneken Pis, o Homenet que pixa, és un símbol d'Estocolm. No. Correcte, és de Brussel·les. Conrad, si encertes la següent, el punt és teu. D'acord. Nicole Kidman i Ewan McGregor van protagonitzar una pel·lícula ambientada a París. No. Sí, era Moulin Rouge. El Partenó té 46 columnes jòniques. Sí. No, té 46 columnes i són dòriques. 1-1, empat a 1, continuem. Tercer tema. Adolescència. Adolescència, qui dels dos comença a respondre? Ella. M'heu de dir si les sèries de televisió següents estan protagonitzades per adolescents. Cites. No. Correcte. Merlí. Sí. Correcte. En Dawson Creix. Sí. Correcte. Vendel Pla. No. Correcte. I sortien adolescents, però no era una sèrie protagonitzada per ells. Física o química? Sí. Correcte. Breaking Bad? No. Correcte. Compañeros? Sí. Correcte. Hannah Montana? Sí. Correcte. Protagonitzada per Miley Cyrus. Orange is the New Black? No. Correcte. Gossip Girl? Sí. Correcte. Trobo que se us ha donat molt bé això de l'adolescència, no? Sí. Empat. Seguim empat. 1-1. I continuem? Continuem. Quin tema triem ara? Tenis. Tenis. Sí. Qui dels dos comença? Vull començar jo. Quin d'aquests tornejos constitueixen el gran slam de tenis? Rogers Cup de Canadà. No. Correcte. Un any a Montreal i un altre a Toronto. Torneig de Roland Garros, París. Sí. Correcte. Open de Madrid. No. Correcte. Internazionale d'Itàlia. No. Correcte. Masters de Monte Carlo, Mònaco. No. Correcte. Open d'Austràlia, Melbourne. Sí. Correcte. Open de Barcelona. No. Correcte. Torneig de Wimbledon, Londres. Sí. Correcte. Open dels Estats Units, Nova York. Sí. Correcte. Masters de Xangai, a la Xina. Si la falles, yeah, guanya el mestre el duel. Ja. Yeah. Si no en tinc ni idea. Faré... Masters de Xangai a la Xina. La primera que m'ha vingut al cap era no. No. Correcte! S'està posant molt interessant. Sí, sí, sí. Seguim 1-1, perquè hi ha hagut un empat. Tu diràs? Ens queda Shakespeare. Qui comença a jugar? Vull començar jo. Sí. Quines de les següents obres de teatre són de Shakespeare? El somni d'una nit d'estiu. Sí. Correcte. Titus Andrònic. Sí. Correcte. El temps i els Conway. Sí. No! És de J.B. Priestley. Molt soroll per no res. Sí. Correcte. La importància de ser franc.
No. Correcte, és d'Oscar Wilde. El Mercader de Venècia. Sí. Correcte. La Nit de Reis. No. Sí. Sí ho és. Si encertes la següent, guanyes. A veure. El vostre gust. Diria que sí. Correcte. I un cop acabat el duel, la guanyadora és l'Anna. Per tant, ens fa molta llàstima haver d'acomiadar el nostre mestre, que ha durat amb nosaltres 3 programes. Tan batut, Conrad. Te'n vas sense res, però moltíssimes gràcies per venir. I si has vingut en cotxe, comprova, sisplau, que portis les claus a sobre. Sí, ho faré. Moltes gràcies, un plaer. Deixem el Conrad que marxi i nosaltres ens quedem. I ens quedem amb l'Anna, que en aquests moments és nomenada nova mestra del tot o res. Anna, ha arribat el moment. Pots creuar la línia. Gràcies. S'està bé aquí, eh? S'està millor aquí. S'està molt bé. Avui, com a nova mestra, l'Anna té la seva primera oportunitat de guanyar el pot del programa. Juguem amb ella a la fase final, al tot o res. Mestre, tens la possibilitat de guanyar 2.800 euros, que és el que tenim al nostre pot, i tu m'has de dir amb quin tema vols jugar aquests diners. Els temes d'avui són aquests. Adolescència, capitals europees, Shakespeare, tennis, cinema català. Estic entre dos. Per formació professional hauria de dir Shakespeare, però no, ja no m'atreveixo. Ja crec que els meus coneixements de Shakespeare... I em tiraré per les capitals europees, a veure què passa. Convençuda? Sí. Capitals europees? Sí. Doncs, Anna, la pregunta que hauràs de contestar per guanyar el pot del programa és la següent. Quina d'aquestes capitals europees se situa més a l'oest? Hèlsinki, Tallinn, Riga, Vilnius, Minsk, Bucarest, Sofia, Atenes. Bueno, en tinc algunes candidates, però... A veure si em puc descartar alguna que m'ajudi. Ho comprovarem de seguida, però digue'm, sí, amb sinceritat, com veus la pregunta? Complicada, però... n'hi ha més d'una, però... Descartes unes quantes d'entrada? Sí, unes quantes sí. Doncs ara hem d'intentar descartar-ne... Que desapareguin les altres. Les que et fan dubtar. Exacte. Ja saps que tenim 8 opcions de resposta de la pregunta final i ara intentarem eliminar un màxim de 4 si respons correctament els 4 temes restants. D'acord. Comencem amb adolescència i la pregunta és la següent. Quants seguidors d'Instagram té l'adolescent Maddie Ziegler, la ballarina que protagonitza els vídeos de la cantant Sia? 5,2 milions, 5,5... 7,1, 8,6. No sé ni qui és, però direm 8,6. No saps qui és? No sé qui és. No. Els videoclips tan famosos, la nena amb el serrellet, no. Rosa... No, jo tinc un fill, però és massa petit. Encara no és adolescent, llavors aquí aquesta etapa encara no m'ha arribat. Doncs ja veus que té molts milions de seguidors. Per això dic 8,6, perquè sí. Marquem-ho. La resposta és... Correcte. Comencem bé, comencem molt bé. Això vol dir que eliminem una opció de resposta de la pregunta final. Veiem quina. Minsk. Bé, bé. Et va bé? Sí, em va bé. Fantàstic. Continuem? Sí. Shakespeare. Qui va ser el primer a traduir fragments d'obres de Shakespeare al català? Abelard Coma, Alfred Pallardó, Josep Franquesa i Gomis, Alfons Parr. I aquesta també l'hauria de saber, com a traductora que sóc, però no en tinc ni idea. Diré no ho diguis Josep... molt alt. No ho dic molt alt, que queda molt lleig, ja ho sé. Diré Josep Franquesa i Gomis. Marquem-ho. La resposta és... Correcta! Fantàstic! Va ser l'any 1880, molt bé. Eliminem una altra opció de resposta.
Vílnius. Molt bé, també. Molt bé. T'ha anat molt bé? Sí. Encara tenim més opcions. Tenis. Els tornejos de Grand Slam són 4. Wimbledon, Roland Garros, l'Open dels Estats Units i l'Open d'Austràlia. Quin d'aquests tenistes ha aconseguit guanyar els 4 tornejos del Grand Slam? Arthur Ashe, Boris Becker, Pete Sampras, Roy Emerson. Tornaries d'entre dos. Diré Pete Sampras. Marquem-ho? Sí. La resposta és... incorrecta. Pete Sampras no va guanyar el Roland Garros. La resposta correcta és Roy Emerson, jugador australià. No ha pogut ser. No ha pogut ser. En tenis. No passa res. Cinema català. Sí. Quina és la primera pel·lícula en què es va utilitzar el català en plena dictadura franquista? El Baldiri de la Costa, El Judes, La llarga agonia dels peixos fora de l'aigua, Laia. A veure, en plena dictadura. Diré El Baldiri de la Costa. Marquem-ho. La resposta és... incorrecta. La resposta correcta és El Judes, l'any 1952. No està tan malament. No està tan malament. Pensa que, en comptes de jugar amb 8 opcions de resposta, en tens 6. Hem eliminat 2. Sí. Però arriba el moment decisiu. Et pots emportar 2.800 euros si respons correctament a la pregunta final. La pregunta és, quina d'aquestes capitals europees se situa més a l'oest? Hèlsinki, Tallinn, Riga, Bucarest, Sofia, Atenes. A veure... bueno, direm Bucarest. Però ho direm convençuda? No gaire. No? Estic entre dues, però... direm Bucarest. Entre quines estàs? Entre Atenes i Bucarest. Atenes i Bucarest. Hem marcat Bucarest. La resposta... a la pregunta final del tot o res... és... incorrecta. La resposta correcta és Sofia. No ha pogut ser, Anna, però no ha pogut ser aquest cop, perquè potser en el proper programa té més sort, perquè amb ella tornarem com a mestra i amb 3 concursants més. Ens veiem en el proper Tot o Res.